que després t'explicaré què és. Bé, ja t'ho he explicat a la prèvia, però potser hi havia gent que no ens estava veient. Mittels, eh? Té mala llet portar-los avui, eh? Tata Martino, Neymar... Sí, és Neymar, eh, aquest. El que passa que no ha passat pel barber i encara li falta la cresta. Piqué, aquest sí que el reconeixem. Puyol, posem cap aquí. I Messi amb la pilota d'or. Giren algun, que la gent els vol veure d'esquena. És que, clar, és lleig, no? El Tata, el Tata. El Tata, el girem, el Tata. Eh? Un cagall. Veus? Sí. Acabem segones. Per què m'has fet girar el Tata? Bueno, perquè és el primer d'allà, de l'esquerra. Per cert, el Tata amb el Polo Pistatxo, eh? Sí, senyor. Són els caganers de caganer.com, aquesta empresa catalana que fa caganers de tota mena. I d'aquí una estoneta us explicaré per què són damunt la taula del hat-trick Barça. Caganers, alguns amb la samarreta blaugrana i d'altres amb la samarreta de la senyera, que mal m'està el dir-ho, però no està acabant de donar bona sort. No hi ha hagut encara cap victòria. Crec que són 5 partits, un és amistós, la derrota a Munic, la d'avui, i 3 empats. Sí, sí, sí.